El Joao Lima el trobem al Facebook amb el nom de Loki Leviathan, un nom que correspon a la combinació d'una deïtat nòrdica burlesca i un monstre del fons de les profunditats marines. Això és el que podríem qualificar com un friki. I és que ell no se n'amaga, al contrari. Loki Leviathan ha creat un grup al Facebook pels friquis d'Andorra i ara està en curs de la creació de l'Associació de Friquis d'Andorra i ell en serà el president. Què hi trobem al teu perfil de Facebook? Bueno, jo al Facebook publico realment poques coses. Publico fotografies, soc un amant de la fotografia, publico fotografies que faig amb els meus amics quan sortim de festa o quan jo pujo a la muntanya i llavors es fan més passes vistes, no? Aprofitar aquí el passatge d'Andorra que tenim, que realment és molt genial. I també publico coses doncs, molt friquis, doncs, notícies extravagants, imatges curioses, vídeos que fan riure. Què és el que més t'agrada del Facebook? El que m'agrada del Facebook és que et pots relacionar amb les persones i compartir coses de la xarxa, de l'internet en general, amb persones d'una manera que tu decideixes, no? Amb qui la vols compartir. Pots crear grups al Facebook i llavors pots compartir realment les dades que tu vols amb les persones que tu vols. Formo part amb molts grups, molts d'ells, sobretot d'aquí d'Andorra, doncs, ja sigui de compres de segona mà, doncs, de videojocs, de jocs de cartes, però en el que em participo i em dedico més estona segurament és el de Friquis Andorra. Què és un friqui? Un friqui és un fan apassionat d'una cosa. O sigui, realment el nom friqui ve de freak, que és monstre en anglès, que seria això, un fan monstruós de qualsevol cosa, ja sigui del còmic, del cine, del futbol, de moltes coses, del que sigui. Ens aconselles seguir algun perfil o grup en concret? Sí, si algú que sigui friqui aquí a Andorra, que s'uneixi jo molt de gust, l'acceptaré i bueno, penseu que dintre de poc tindrem una associació de friquis que recolzarem tot i farem molts esdeveniments.